L'arbre caigut del sentit embarra el pas, per un camí que ignora els nords. El sorteig a les palpentes, amb l'anel de claredat, de les primeres hores que empenyen el desig de ser més dia. Però ve la nit, i el murí sec del pensament esquinça el seu vestit de seda negra, en estalactites de silenci. Un cansament tramunta, carenes de segles. Llisca la matinada per badalls de llum incerta. Vindrà la losa de l'alba pel mar blanc de l'oblidança i em besarà a plaret els llavis.